El camp s'enfronta a reptes enormes. Produir aliments de qualitat amb menys aigua, menys energia i menys mans. Adaptar-se al canvi climàtic, garantir la traçabilitat i la seguretat alimentària i assegurar el relleu generacional. Reptes que no es resolen treballant més, sinó treballant amb més precisió. El repte de l'agricultura avui és intentar treballar amb molta més precisió, intentar donar-li al camp allò que realment necessita. Està clar que tindrem menys aigua, doncs, evidentment volem cultivar i què podem fer? Regar com fem fins ara, que és regar per inundació, o posar gota a gota i regar només quan sigui necessari o sigui necessari. El terreny sembla uniforme, però el terreny no és ni molt menys uniforme, i per tant no pots dir rego tot arreu igual, això són diferents. La digitalització et permet això, i per tant el que et permet és fer el que fas ara, fer-ho millor i amb menys recursos. Digitalitzar el camp no vol dir omplir-lo de tecnologia. Vol dir tenir la informació necessària per decidir millor. Quan regar, on actuar i quan aplicar. És una eina imprescindible per poder digitalitzar el sector agrari i poder prendre decisions en base a dades reals i no a percepcions. I això ja passa. A la Universitat Politècnica de Catalunya tenim equips que anticipen les necessitats de reg amb 14 dies d'antelació, combinant dades de satèl·lit i de camp. Desenvolupem sensors de baix cost per monitorar qualsevol parcel·la. Fem treballar drons i robots en les feines més exigents i aconseguim que la maquinària es guiï amb precisió de centímetres. En el que estem treballant són en intentar millorar amb sistemes de millora del geoposicionament o amb afegint altra sensòrica perquè aquest posicionament pugui arribar a ser de centimètric. I fer que d'aquesta manera, si estem plantejant això, el poder distingir entre una línia i una altra de cultiu, això sigui possible. O si, per exemple, hem de poder saber un dron que vagi a una alçada o una altra per poder controlar millor la tirada de fertilitzant, això podríem arribar a fer-ho possible. Però una dada tota sola val poc. El valor apareix quan les dades es comparteixen i es converteixen en decisions. Amb aquests espais de dades que s'han fet segons la normativa i l'estàndard europeu del Gaia-X, ara ja tenim més de 250 empreses que s'han adherit que faciliten les seves dades en un entorn segur, confidencial, les que ho vulguin així, obert, les que siguin obertes, i que d'alguna manera això facilita aquest intercanvi. I tot aquest coneixement té una única porta d'entrada: Agrotec UPC. Agrotec UPC aglutina tot d'investigadors que venen de diferents grups de recerca, de diferents centres de recerca de dintre de la UPC que aportaran tecnologia al sector agroalimentari, amb l'objectiu de generar coneixement, de generar innovació, de fer transferència cap al sector i a la vegada també amb la voluntat de ser la porta d'accés dintre de la universitat per qualsevol empresa o entitat que vulgui contactar amb nosaltres. Digitalitzar no és la solució, és el camí. I la UPC ja hi és. Si tens un repte al camp, porta'ns-el i posarem el coneixement de tota una universitat. Agrotec UPC, el coneixement que fa créixer el camp.